La situació d'una persona, un treballador que es troba en situació d'alta mèdica per inspecció de serveis sanitaris per part de l'ICAM és anar a un procediment específic i molt ràpid que es diu d'impugnació d'alta mèdica. És un procediment específic a la llei reguladora de jurisdicció social que permet que en un termini breu, 3-4 mesos, poder anar a un jutjat perquè es digui si l'alta mèdica va ser correcta o no. És importantíssim esgotar primer la via administrativa. El treballador ha de presentar una reclamació prèvia que la pot presentar davant de la Seguretat Social i també davant del mateix ICAM. Davant de la situació de denegació de la reclamació prèvia que hagi fet el treballador, el que pot fer és anar a la via judicial, interposar una demanda, que aquí sí que ha de ser preceptivament amb advocat. El problema és que és un procés ràpid però costós. Costós en el sentit de l'assistència lletrada i costós en el sentit de que ha d'anar amb un perit mèdic que expliqui la situació davant del jutge. Què aconsellem nosaltres? No tant fer la impugnació de l'alta mèdica, quan passi un temps el treballador podrà tornar a fer una nova baixa mèdica sense demanar explicacions a l'ICAM ni a ningú més, sinó que faci primer aquest suport amb la PAICAM i amb aquest tipus de moviments organitzats contra els criteris economicistes per part de l'ICAM i en segon lloc que el que ha de fer realment és valorar si aquesta situació de malaltia podria provocar una pensió d'incapacitat permanent. Això és el que tindria que fer perquè és un procediment que li costarà el mateix però amb la possibilitat de guanyar una pensió.